estat espanyol i llibertat són incompatibles. Durant l'oasi de l'autonomisme instaurat pel règim del 78, molts van creure que la demofòbia de l'Estat era cosa del passat. Avui, bona part del nostre país s'ha fet conscient que cal alliberar-se d'aquesta presó hereva del franquisme. La llibertat és ara i aquí poder decidir el nostre futur com a poble. La llibertat republicana es fonamenta en el dret a decidir individual i col·lectivament. La llibertat d'expressió, el dret a la informació, el dret de protesta i de reunió i el dret de resistència davant dels poders arbitraris són quimeres si al darrere no hi ha una voluntat col·lectiva i una acció política. No hi ha llibertat sense empoderament popular. La sobirania no es pacta, la sobirania s'exerceix. La nostra llibertat es fonamenta en no subordinar la nostra sobirania a cap poder aliè. Per construir el nostre futur, cal fer prevaldre el dret democràtic i els òrgans de decisió popular davant els poders arbitraris, siguin estats opressors, multinacionals o grans lobbies privats. El referèndum d'autodeterminació és un primer acte de sobirania, de llibertat. És el primer pas per poder convertir-nos en un estat independent, l'única forma de garantir la sobirania política. I és aquesta sobirania política, amb un poble mobilitzat, qui ens obre l'oportunitat real d'atendre les nostres necessitats econòmiques, socials, ecològiques i culturals. Dones i homes que lluiten són dones i homes lliures. La nostra sobirania, el nostre futur, la nostra llibertat, és a les nostres mans.